Bona nit. Cardedeu promociona l'agroecologia sostenible en la tercera jornada de Cardedeu en Transformació. Justament aquesta fira de Sant Isidre comptarà amb un espai dedicat exclusivament a la producció agroecològica. Avui, Dia Mundial de la Fibromiàlgia, al Cardedeu Informatiu coneixerem una mica millor aquesta malaltia. Fa 3 anys que a Cardedeu es va crear l'associació Fibrofatiga perquè les persones afectades guanyin en qualitat de vida. En esports veurem com va anar la xerrada sobre la metodologia del Barça. Va ser el primer acte oficial del centenari del Futbol Club Cardedeu. 5, 4, 3... De tot això i de molt més en parlarem al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Al voltant de 50 persones es van concentrar dimecres passat davant de l'Ajuntament de Cardedeu amb el lema La llei 24/2015 no es toca. Va ser un acte convocat per la taula d'habitatge de Cardedeu, de la qual en formen part representants dels grups polítics i tècnics municipals, la plataforma d'afectats per la hipoteca i el Col·legi d'Advocats de Granollers. Així s'assumen a la moció en defensa de la llei pel dret a l'habitatge i contra la pobresa energètica, aprovada per unanimitat a l'últim ple municipal. Una llei que, diu la moció, ha demostrat ser una eina eficaç perquè els ajuntaments puguin pal·liar les situacions d'emergència habitacional i els talls de subministrament. A Cardedeu s'han comptabilitzat 430 pisos buits, als que es vol donar un ús social a través de mesures de foment, com les assegurances de cobrament o amb mesures penalitzadores contemplades a la llei pel dret a l'habitatge de Catalunya. Sembla que hi ha una possibilitat legal, que és el que demanaven els ajuntaments l'altre dia al govern, que legalment faci una llei que recolzi que els ajuntaments puguin aplicar aquestes normes. Nosaltres, com a plataforma, estem al darrere, estarem en aquestes negociacions, estarem al darrere perquè això es compleixi i continuarem de moment doncs, en el carrer parant els desnonaments que facin. I avui, que és el Dia Mundial de la Fibromiàlgia, del síndrome fatiga crònica i de la sensibilitat química múltiple, coneixerem una mica de més a prop què és viure aquestes malalties. A Cardedeu fa 3 anys que es va crear l'associació Fibrofatiga perquè les persones afectades es poguessin ajudar entre si i millorar així la seva qualitat de vida. El millor, diuen, és sortir de casa i tenir una vida al màxim de sana i activa. La Marta i la Valentina tenen el síndrome de fatiga crònica i fibromiàlgia respectivament. En les dues malalties predomina el dolor i la debilitat muscular. A la Valentina li van diagnosticar fa 10 anys i des d'aleshores ha hagut d'adaptar la seva vida. Costa molt acceptar-lo, costa molt, perdo la meva feina, pràcticament perdo la meva família perquè no ho entenen, fins al moment que m'adono que és una malaltia. Que és una malaltia crònica. També com la Tina, sense saber què m'estava passant. Jo l'únic que em notava era que estava molt cansada, que hi havia dies que les piles s'acabaven i que jo no podia aixecar-me del llit o que jo no podia fer 4 passes però no en podia fer 5, que són invisibles, que diem, perquè doncs, no se'ns veu doncs, cap braç trencat ni res visibles als ulls dels altres. Fa 3 anys van crear l'associació Fibrofatiga Cardedeu. Són 12 membres, tot dones, que comparteixen experiències per millorar la seva qualitat de vida. Fent altres tipus de vides i bueno, doncs això, cuidant, que deia abans la Tina, no? Doncs cuidant l'alimentació, fent una mica d'exercici físic, fent activitats socials, amb teràpies alternatives, puguem millorar almenys la nostra qualitat de vida. Ja, encara que costi d'entendre, nosaltres estem aquí, però hi ha gent que pràcticament no surt de casa. La norma és la positivitat i la clau, diuen, és no aturar-se, no aturar-se mai. En els últims anys, a les terres de Cardedeu estan ressorgint projectes agroecològics impulsats per persones recentment incorporades en aquest sector. És gent que veu en la pagesia una nova forma d'ocupació i d'arrelament.
la terra. Per això, la tercera jornada de Cardedeu en Transformació ha presentat propostes cap a una producció agroecològica sostenible. Una producció agroecològica més sana i sostenible. Aquesta és la direcció en la que vol anar Cardedeu. Entendre l'agroecologia com a resposta d'una crisi multidimensional en què un dels problemes ha estat la modernització agrària. La conseqüència, la globalització de tota la cadena i el resultat, els aliments quilomètrics, és a dir, productes que fan un llarg viatge abans d'arribar al plat. Un sistema alimentari que, en definitiva, el que produeix és injustícia, perquè són unes poques multinacionals les que se'n beneficien i molts altres els que surten perdent en situacions de precarietat, i es caracteritza també per la seva insostenibilitat molt, molt acusada. Un sistema alimentari global que, a més, no està aconseguint acomplir el que representa, que és el seu objectiu prioritari, que és alimentar la població mundial d'una forma adequada. I en aquesta crisi profunda del sector agrari no paren de desaparèixer petites i mitjanes explotacions. L'esperança, però, hi és. És una oportunitat també a l'àmbit agroalimentari per promoure el reequilibri territorial, la sostenibilitat, la conservació dels agroecosistemes, el medi ambient, però això, clar, si tenim una agricultura sostenible, si no, doncs no estem aconseguint això. Si promovem l'agricultura local, la potenciem. És una oportunitat també per lluitar contra una de les manifestacions més dramàtiques de l'emergència social, com és la pobresa alimentària. I, per tant, una oportunitat per construir comunitat, per promoure la cohesió social. Algunes de les propostes presentades són la dinamització local agroecològica, com podria ser una fira de tas de productes locals, o bé la comercialització de circuits curts, com per exemple menjadors escolars ecològics. Així doncs, si reduïm els intermediaris, el preu s'abarateix. I ara toca trepitjar el carrer i ho fem justament per preguntar sobre productes ecològics. Tot i que fa temps que conviuen amb nosaltres, la seva popularitat ha experimentat un boom en els últims anys. Ara veurem, però, si la gent realment en compra i quins són els motius que impulsen a comprar aquest tipus de productes. Sí que comprem productes ecològics, però quan els trobem al supermercat habitual. Si no, comprem el que ens trobem i el que ens ve de gust. Jo, si provo una cosa i veig que em va bé, doncs continuo. Si és un producte, encara que sigui ecològic i pel que sigui, no em sembla que no em va tan bé, també ho deixo. Són cars. A veure, jo no dic que no siguin bons, però bueno, són cars. I a part d'això, a vegades diuen ecològic i jo fins a cert punt, perquè a vegades et trobes coses que no són de temporada. I a veure si és ecològic. A veure, productes que venim de pagès. Estado del planeta, del calentamiento global, pero también por otro lado también el hecho de no caer en el consumismo, ¿no? Y de saber aprovechar todas las cosas que compramos, ¿no? Tanto alimentos como cualquier producto, ropas, ¿no? Todo lo que usamos usualmente. Quedarem sense pagesos aquí i, bueno, el compromís el primer i després perquè, bueno, ho considerem també més saludable. I vaig més de pressa comprar el normal que els altres. I a més, quina garantia tinc de que són realment ecològics. A casa som bastants, som forces. Vull dir que penso que, en fi, n'havia comprat fa anys, quan no tenia fills, ara en tinc uns quants, i per l'economia familiar surt bastant més car. Compro de tant en tant, no sempre, perquè bueno, crec que són més bons, o trobo que són més bons. O gaires, de vegades sí, si puc, sí. La fruita i això sí, ho compro, perquè sí, bé, trobo que es fa més bon gust. No sé, suposo que el preu també és més car i tampoc els he provat i no els compro, no. Fruita, hortalissa, sí, està més bona. De vegades, no sempre. No sé, per què? Doncs mira, de vegades perquè em sembla que són molt bons i llavors un altre dia penso, no, continuo amb lo normal. Vull dir que encara no hi estic molt avesada, no. Pel medi ambient, compro xampús d'aquests en pastilla, que són naturals. Les obres de la nau 1 de la Tèxtil Racer ja han començat. La façana sud original s'ha recuperat i s'està sanejant l'estructura interior dels sostres, a més de substituir les finestres. Alhora també s'estudien propostes d'execució. L'opció que més agrada és un espai per la producció, la formació i l'exhibició cultural. És on hi havia les estructures antigues, uns annexes es van construir posteriorment a la nau i que s'ha aprofitat per enderrocar-los. Així ha començat la rehabilitació de la primera nau original de la Tèxtil Racer, una construcció amb estructura de formigó armat de l'any 1914.
L'Ajuntament va adquirir el complex el 2004 com a espai possible per a usos culturals, però fins ara no s'havia executat cap projecte. És reforçant els pilars amb una camisa d'acer, canviant els vidres dels lluernaris de la coberta, millorant la impermeabilització també de les canals i canviant els baixants i l'evacuació de totes les aigües pluvials. La següent fase ja s'està fent paral·lelament, també és la redacció d'un projecte, pensant ja en les necessitats que tenim, contemplant també certa participació també de les persones que haurem de fer servir, tant si són els serveis municipals de cultura, com si són les entitats, com altres agents també productors de cultura que tenim aquí a Cardedeu. La proposta seria crear un espai per la producció, la formació i l'exhibició cultural. I tot i que s'ha d'adequar als nous usos, les actuacions es faran sempre en sintonia amb el caràcter industrial de l'antiga fàbrica tèxtil. Les obres acabaran a principis de juny i suposaran un cost de 230.000 euros, assumit íntegrament per la Diputació de Barcelona. Dissabte, el Centre Cultural va acollir l'obra Fuita, una comèdia que tracta temes com la corrupció política, la prostitució o també el suïcidi. Fuita és una obra dirigida per Clara Barranco, amb la col·laboració del periodista Toni Armengol, que els ajuda a reelaborar el guió escrit l'any 1994. La mateixa directora ho qualifica com un fet insòlit que una ficció escrita anys enrere s'ajusti tant a la realitat que vivim avui en dia. Els temes que abarca aquesta representació són el frau i la corrupció, entre d'altres. L'obra comença quan el protagonista, l'Isidre, renuncia al seu lloc de treball, conseller de la Generalitat, a causa d'un frau que ha sortit a la llum. En obrir els llums d'escena, trobem a l'Isidre intentant-se suïcidar amb una pistola apuntant-se al cap, on aquesta arma de foc estarà present en tota la funció. Al llarg de l'obra trobem la comèdia en aspectes que des d'un principi no semblen gaire per fer-li broma. Jo és d'en Jordi Galzeran, el que sí que hem volgut adaptar-ho una miqueta amb la realitat actual. Té un toc periodístic, també la nostra obra de teatre, ens ha ajudat Antoni d'Armengol, que és un periodista que està molt vinculat al nostre poble i que ens ha ajudat una miqueta a documentar tot el guió, els afegits que hem posat al guió. Hem posat unes falques periodístiques que no estan en el guió original i que les hem introduït nosaltres i que el trobareu al Toni d'Armengol en veu en off durant la representació. Sabeu, el Futbol Club Cardedeu fa enguany 100 anys i en el marc de l'aniversari, dijous passat hi va haver el primer acte oficial de celebració. Va ser una xerrada per part d'en Joan Vilà i d'en Paco Seirulo sobre la metodologia del Barça. El passat dijous, el Centre Cultural de Cardedeu va poder acollir en Joan Vilà, director de metodologia del Barça, i molta gent va gaudir d'una xerrada del model de joc del Futbol Club Barcelona, parlant sobre l'estratègia del jugador a l'equip, ensenyant jugades exemplars del Barça i, sobretot, comparant el Barcelona amb el Cardedeu, parlant de les seves semblances. Quina és la nostra metodologia? La nostra metodologia de treball comença amb un procés de formació, responent a unes preguntes que tots ens fem a qualsevol ordre de la vida. En Joan es va centrar molt en el joc del Barça, en els patrons que utilitzen, i va explicar per tota la gent la seva metodologia. Fans del Barça i jugadors del Cardedeu van poder observar la xerrada per millorar la tècnica del Cardedeu. També van poder gaudir de jugades mítiques del Barça, com el 5-0 contra el Madrid. D'aquesta manera, tots els que van anar van acabar aprenent com jugar al Barça per fer millorar el Cardedeu. La pluja va ser la protagonista de l'edició número 21 de la cursa de Sant Isidre, que aquest any ha comptat amb menys participació, ja que ha coincidit amb altres esdeveniments esportius. El primer corredor va arribar a la meta amb 31 minuts. En acabar, tots els participants rebien un obsequi i qui volia podia optar a fer-se un massatge. Més i més atletes van arribant. Demanem, sisplau, als atletes que no us pareu a la línia d'arribada, aneu tirant carrer avall,
per deixar pas als atletes que van arribant? Doncs, no, novetat bàsicament és ha baixat la inscripció, hi ha molta oferta a tot arreu i enguany estem per sobre, es van inscriure unes 820-830 persones i això és una mica el fet destacable, que hem reduït en funció d'altres edicions per la competència que hi ha a Granollers, a Barcelona s'està corrent una cursa de 10.000 corredors, a Gualba, a Parets, etc. Però forma part una mica de l'espectacle. M'agrada molt perquè combina la carretera i la pista, igual que el que he dit ell. Vale. Bueno, i també ens agrada molt per l'OTE, per l'OTE de regal. Espina bé. Ah, vale. I si diumenge es corria la cursa dels adults, doncs dissabte va ser el torn dels més petits. Aquest any vam poder gaudir d'una activitat esportiva amb la companyia, entre d'altres, d'un grup d'animació amb molt d'humor. Enguany, i com des de fa 7 anys, els corrigaires de Cardedeu han organitzat la cursa infantil de Sant Isidre. Els nens i nenes inauguraven el cap de setmana sent els protagonistes de la cursa, oberta a tots els nascuts entre els anys 2003 i 2010 que volguessin participar. El centre del poble es va convertir en l'espai que acolliria 4 circuits diferents de 400, 600, 1.000 i 2.000 metres, corresponents amb les edats i les categories participants. La plaça Sant Corneli va ser el punt de sortida i arribada de la cursa, punt en què, a més, amics i familiars es reunien per animar els atletes. Tot i que el temps no acompanyava i les pluges amenaçaven la tarda, la cursa va ser tot un èxit en participació. Un grup d'animació es va fer càrrec d'amenitzar la tarda i, molt important, de procurar que els participants escalfessin els músculs al ritme de la música abans de cada cursa. Amb l'entrega de premis als 3 guanyadors i les 3 guanyadores de cada prova, es posava fi a la 7a edició de la cursa infantil Sant Isidre. Doncs nosaltres posem el punt final a l'informatiu d'avui. Ara us deixem amb un reportatge que explica què poden fer les parelles per estimar-se més i poder preservar així la seva relació. Després podrà veure 9 microtips i un capítol del Batalletes. Abans de marxar us recordem que demà els alumnes de primer d'ESO del Pla Marcell presenten una exposició de fotografies antigues de Cardedeu. La inauguració serà, com dèiem, demà a les 6 de la tarda a la Capella Sant Corneli i es podrà visitar aquest cap de setmana de 5 a 8 de la tarda. Per part nostra, res més. Tornem dilluns amb les millors imatges de Sant Isidre. Bona nit.